una zona, saps, que sempre m'he mogut abans de conèixer-lo, i després just ell doncs, tenia l'apartament aquí i tal, i hem continuat venint. I bueno, és un lloc que ens ha sentit molt bé, saps? També per escapar una mica de, saps, de la ciutat i tal, vull dir, molta tranquil·litat i pau trobem aquí. Quan va acabar la primera cita, el primer que vaig pensar és... Uau! Uau! Necessitava conèixer una persona així, una persona amb la que congeniéssim, que a la vegada som bastant diferents, però que em fa riure, que em fa estar supercòmode i que no m'havia passat mai a la meva. Et dona tranquil·litat, amor. Jo, vull dir, estic supercontenta amb ell. Vull dir, portem 10 anys i pico i, vull dir, no sé, tots aquests anys, vull dir, m'han passat superràpid perquè és que no, mai hem tingut res que diguis, ostres, dubto d'ell o res, saps? Em dona confiança, tranquil·litat, vull dir, amor, saps? Tot. No tinc cap mena de ganes d'imaginar-m'ho. Vull arribar allà i que tot sigui una festa, que tot sigui una sorpresa, i l'únic que demano és veure-la amb un somriure d'orella a orella.